Yo una comisión. Estem fent una visita a la comarca d'Osona. Hem visitat diversos ajuntaments per tractar doncs, amb els seus alcaldes, alcaldesses, quines són les temàtiques i projectes que doncs, tenim ja molt a punt i quins doncs, hem de poder afrontar de cara doncs, als propers mesos i sobretot al pressupost del 2018. Ens trobem doncs, en aquest moment a Calldetenes. Li vull agrair a l'alcalde doncs, que hagi doncs, pogut hostatjar aquesta atenció a la premsa i concretar doncs, que amb ell hem valorat diverses qüestions com la necessitat de continuar donant suport al pavelló esportiu, que doncs, després ell exposarà en quin moment doncs, d'inversió està, però també la connexió entre Calldetenes i Vic, perquè avui hem signat amb l'alcaldessa de Vic aquest doncs, projecte, el projecte de connexió d'aquest vial d'enllaç que enllaça Vic amb Calldetenes, i evidentment això beneficia ambdós municipis, tot i que actuem principalment al terme municipal de Vic, però acaba doncs, també beneficiant evidentment el municipi veí. En aquesta línia aquest ha sigut doncs, un acord que hem signat a primera hora del matí amb l'alcaldessa de Vic per un import de 450.000 euros i amb les obres correspondrà la seva licitació i execució al mateix Ajuntament de Vic. Però enteníem que poder fer aquests enllaços entre les diferents poblacions, poder donar qualitat de vida a aquesta mobilitat és doncs, imprescindible, i aquí la Diputació hi té una responsabilitat específica, també perquè ha sigut titular de totes aquestes vies. En aquesta línia doncs, també parlàvem d'abordar doncs, no només ja el que vam fer doncs, de la variant de Calldetenes, que vam poder doncs, inaugurar en aquell moment, doncs, ens va poder acompanyar el conseller Rull, també doncs, com podem abordar una sèrie de vies que doncs, són importants en el municipi, com són el carrer Gran, Carrer Gran i Avinguda Pau Casal. Sí, sí? Correcte. Ho he dit bé. Sí. Doncs, aquestes són, entre d'altres, les qüestions que hem tractat. Si us sembla, per fer una mica també de resum d'altres qüestions que hem tractat a nivell doncs, de comarca, dir-vos que també hem aprofitat de trobar-nos en l'Ajuntament de Vic amb el Bisbat i hem signat el conveni Episcopus. El conveni Episcopus és una col·laboració que fa la Diputació de Barcelona amb l'Ajuntament de Vic i amb el Bisbat per tal de doncs, poder aprofundir, promoure i preservar el patrimoni doncs, en definitiva del Museu Episcopal. Sabem doncs, que tenim un patrimoni en aquest sentit molt important, molt rellevant, i amb el projecte Episcopus també en volem donar i fer-ne difusió. També amb l'Ajuntament de Torelló hem pogut abordar diverses qüestions que els preocupaven. Sabeu que la Diputació de Barcelona ha presentat un programa per doncs, ajudar a millorar edificis singulars, equipaments, i per tant Torelló ja ha anunciat que té doncs, diversos projectes que presentarà properament en aquests programes. Hem treballat doncs, concretament el tema del teatre o el tema de les necessitats de projectes d'interès comarcal, i amb l'Ajuntament d'Urb també doncs, hem pogut treballar projectes que també presentaran en aquesta convocatòria que s'ha fet a nivell de Diputació, concretament l'Ermita de Sant Fruitós, que doncs, és un patrimoni del segle XII que es vol preservar i que pot entrar doncs, en aquesta convocatòria de subvencions per preservar o millorar o condicionar aquests edificis. A l'enllaç de la C-17 amb doncs, el municipi,
i com podem activar de fer una rotonda a l'entrada. Veureu que les intervencions de la Diputació en general, tractant doncs, de molts temes, però tenim un interès específic en tots els temes doncs, de mobilitat, de vialitat, de garantir doncs, aquesta permeabilitat entre les poblacions i també la seguretat, perquè un cop garantim la permeabilitat també hem de garantir la seguretat en aquestes vies que esdevenen doncs, vies urbanes. Per tant, fer més amable, en definitiva, tot l'accés a les poblacions. Quan sortirem per allà i anirem a parar al vestíbul. Doncs si voleu fer primer, no sé si han arribat ja tots els alcaldes. Què voleu fer? Però ara veig que...